finals del 2019 amb una base productiva molt potent, ha triplicat les multinacionals en 10 anys, fins a gairebé 9.000, hi ha 650.000 pimes, més de mig milió d'autònoms, gairebé 2,7 milions de salariats, el PIB és de 250.000 milions l'any 2019, l'exportació representa el 30% del PIB, una cosa mai vista, i això és gràcies a la mica d'Europa que s'ha anat construint de lliure circulació, de moneda única, que ha donat una estabilitat en termes d'inflació, tipus d'interès, tipus de canvi, que mai no havíem tingut, i per tant, si aviat tenim una solució a la crisi sanitària que vivim, en forma de vacuna o antivirals efectius, doncs és d'esperar que aquesta potència productiva de Catalunya emergeixi i tiri més endavant, perquè aquesta mica d'Europa que tenim ha fet molt eficaç i ha permès desplegar tot el potencial de creixement de l'economia catalana.